el finançament i redacció d'un projecte constructiu de sanejament i depuració en alta al nucli de l'Almadrava i a les urbanitzacions del nord de l'Ametlla de Mar és el contingut del conveni que es va aprovar en el ple del passat mes de maig del Consell Comarcal del Baix Ebre, fruit de l'acord entre l'ens comarcal, l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant i l'Agència Catalana de l'Aigua. Aquest projecte es materialitzarà en una nova estació depuradora d'aigües residuals a l'Ametlla de Mar. Es tracta d'un dels 5 convenis que l'Agència Catalana de l'Aigua ha signat a les comarques de Tarragona i les Terres de l'Ebre, com els projectes de Blancafort i Pira a la Conca de Barberà o el sanejament dels municipis de Figuerola del Camp i Vilalba dels Arcs. En el cas del conveni que afecta el nucli de l'Almadrava i la localitat de l'Ametlla de Mar, tindrà un cost de 203.000 euros.